Bé, nosaltres entenem del tot el motiu del canvi del nom de la plaça, però creiem que és una oportunitat perduda. Actuant el percentatge de carrers en ús de dona a Barcelona no arriba al 8%. Si es compta santes i mares de Déu, el model de dona acceptable durant segles, la cosa empitjora molt. Les dones han estat històricament invisibilitzades en el nomenclàtor de Barcelona i també de nou barris. Posaré un exemple. Carrer Briquets i carrer Joaquim Valls. Totes dues persones eren propietàries i d'aquí ve el nom. Joaquim Valls era un home, surt el seu nom. Briquets era una dona, només surt el cognom. Hi ha moltes maneres d'insensibilitzar la gent. Haurien d'aprofitar, doncs, totes les ocasions, com per exemple aquesta, per tal de revestir en la mesura del possible aquesta situació. En lloc d'això, es reutilitza el nom d'un altre procés participatiu, de la plaça al costat, del parc, i sense cap sentit local que ho justifiqui. És a dir, si me diguessis és que ja havia la masia dels colors, parlem-ne, però no és el cas. Creiem que és una qüestió perduda i per això creiem que és un error i ens abstenim.